Els seus passejos diaris, com faig jo habitualment també en el meu gos, tenim que ser conscients de poder arreplegar aquestes defecacions. Així que espero que siga d'utilitat aquesta briga que es començarà a partir del dimarts que ve i que, com dia, pues, minoreix les molèsties que tenim en via pública molts ciutadans.